A mig matí, el centre del poble començava a omplir-se. Feia temps que no estava tan ple. Famílies senceres es van apropar per a celebrar el Diumenge de Rams, una festivitat litúrgica que inicia el cicle de festes de Setmana Santa i amb la que es commemora l'entrada de Jesucrist a Jerusalem, en un acte que consisteix en la benedicció dels rams, tant d'olivera com de llorer, les palmes i els palmons. Aquest era el primer Diumenge de Rams que celebrava el mossèn Francesc Jordana, que en més d'una ocasió va haver de demanar silenci entre els feligresos que es trobaven a la plaça. Un petit sermó amb la tradicional benedicció de palmes i palmons va ser l'acte principal. Alguns dels palmons, després de picar ben fora terra, van quedar ben destrossats. En un ambient distès, el mossèn va comentar que esperava que tots els assistents anessin a la posterior missa que es feia a l'església i que es produiria un miracle perquè hi capiguessin tots. El Diumenge de Rams va donar imatges ben curioses. Una plaça ben plena. Hi havia els que preferien seguir la tradició amb les branques de llorer. Els nens i nenes, en canvi, portaven palmes i palmons. Hi havia molta gent que estrenava roba nova i típica de primavera, una primavera que ha començat amb molt bon temps i diumenge es va notar. A més, també hi havia germans vestits iguals. Les fotos no podien faltar. Les càmeres digitals van fer feina en aquesta festivitat. Fotos de família entre els assistents que ompliren els àlbums familiars. La majoria de nens i nenes anaven amb palmes i palmons, tot i que molts d'ells portaven a l'altra mà un globus inflable, i és que n'hi ha que no perden moment per fer les seves ventes. D'entre les palmes i palmons podíem trobar les més discretes, amb un únic llaç a la part superior, fins a d'altres de més elaborades i ornamentades. La més curiosa va ser aquesta palma de color rosat. L'element que no faltava en la majoria de palmes i palmons eren els dolços penjats. I precisament hi havia alguns que tenien feina per a poder-los menjar. Cares brutes i de satisfacció amb tants dolços i d'altres que potser era el primer cop que en provaven i no n'estaven gaire convençuts. Entre el públic hi havia els nens que practicàvem com picar abans de la benedicció i d'altres que feien servir el palmó com a bastó. Entre les nenes el que no van faltar eren els elements de la Hello Kitty, des de dolços a petits peluixos i clips i gomes de cabell.